Hola, gent, bona nit, no! Estem a l'agost. Calla. Ahir a la nit em vaig trobar aquest meme. Per qui no entengui la imatge, literalment posa jo escrivint, m'estic partint el cul, ja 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 ja, m'estic morint, no puc respirar, oh Déu meu. Quan en realitat estàs posant més cara de pomes agres que jo quan veig que no has remenat d'un cacaulat. Bé, potser no tant, però no t'has rigut ni una mil·lèsima de segon a la vida real i per algun motiu de la vida estàs indicant que t'estàs rient. Tots sempre alguna vegada hem posat un jajaja, un lol, un XD o el típic emoji de plorar, de riure. Però la realitat, quan ho fem servir, no sol ser aquesta. Crec. Simplement no és realista. Quan ho fem servir no ens estem rient de veritat la majoria de les vegades. Però això no vol dir que fer-ho servir estigui malament. Crec que aquest fenomen ha creat com un tipus de pseudohumor en el que és el nostre humor general. És a dir, que hi ha una categoria de coses que genuïnament ens fan gràcia, però no la suficient gràcia com per estar rient en veu alta, saps? Però igualment pilles la broma, saps? Captes la gracieta, genuïnament et fa gràcia, però simplement no et surt riure en veu alta, no estàs com saps? No. I aquí també entraria la desvalorització dels emojis o l'evolució del seu ús amb els anys, perquè, clar, al principi això significava això i ara significa això altre. Per això vull destacar el poder d'escriure més. No sé si a vosaltres us passa, però jo he fet servir tantes vegades l'XD i el LOL que últimament quan una cosa m'ha fet riure de veritat, perquè últimament hi ha coses que m'han fet riure de veritat, posar lo de sempre no m'ha semblat suficient, saps? Com, no sé, sento que no m'estic expressant en la meva totalitat. De fet, jo no poso m'he rigut, poso seria com m'he rigut curtament, no? O sigui, has vist alguna cosa i ha sigut com saps? I és perfecte, perquè indica que t'ha fet gràcia de veritat. Però bé, en català es pot dir m'he rigut perfectament. I estàs és perfecte. És a dir, jo puc escriure un m'he rigut en minúscules i sense cap adorno ni res de res i em quedo satisfeta expressant que m'he rigut de veritat. I sí, segueixo fent servir el LOL, les convulsions de teclat i les abreviacions impronunciables de l'anglès quan estic mirant alguna cosa en anglès, evidentment, si no, no. Perquè no està malament exagerar el nostre estat d'ànim quan en realitat estàs així. I si et ve de gust posar 4.500 emojis rient, doncs els fots i punt, saps? Perquè és la teva decisió, xaval, vull dir, no passa res, és guai. Perquè m'he adonat que tenim diferents nivells humorístics, no ho havia pensat mai. Ah, i una altra cosa, les expressions d'internet s'han enganxat al nostre vocabulari real, perquè jo amb alguns dels meus amics de vegades dic XD o LOL en veu alta, saps? En una conversa parlada en persona. LOL. I és graciós perquè s'han incorporat com paraules i és una cosa curiosa, no? Han passat com a formar part del nostre vocabulari i realment no ens estem rient, saps? No pots fer XD, és impossible. Com a màxim, doncs això, XD, saps? No, però no pots riure i dir-ho alhora. Fet que causa la pèrdua de sentit de l'entrada d'aquestes expressions com a vocabulari, ja que el seu significat és que ens estem rient, però les diem sense riure. Suposo que aquí es podria aplicar la teoria dels nivells humorístics del principi del vídeo i llavors entraríem en un bucle infinit. No sé, crec que és un detall interessant en la mutació de les expressions en els últims anys perquè crec que, almenys al principi d'internet, quan es va començar a fer servir, no es feia servir a la vida real, que això deu haver trigat anys en incorporar-se al nostre vocabulari. En fi, ens veiem la setmana que ve i si no, doncs ens veiem abans de que em mori, suposo. Si no em moro, ens tornarem a veure. En fi, adeu.